Hola, som alumnes de català i castellà del Cervell Solidari. Us volem explicar les primeres experiències en arribar a Barcelona. Em dic Sema, soc de Nepal, jo porto 2 anys a Barcelona. La primera vegada que vaig arribar em vaig reunir amb els meus cosins. Els portaven vivint aquí durant molts anys. Vaig visitar llocs bonics que són molt populars i famosos. Feia bon temps, però els barcelonins parlen català, castellà, una mica d'anglès. Per això em costava entendre'ls. Ara jo he après la llengua i m'agrada molt viure aquí a Barcelona. Em dic Tatiana, soc de Rússia. El meu primer dia a Barcelona estava molt nerviosa. Havia sentit molt a parlar d'aquesta meravellosa ciutat. Quan vaig baixar de l'avió vaig sentir una felicitat molt gran. Catalunya m'estava rebent per primer cop. Estava ansiosa per conèixer la ciutat. La gent em va semblar molt amable. Vaig visitar tots els punts turístics, entre ells Parc Güell, la Pedrera, entre d'altres. Vaig anar a veure la platja, vaig aprofitar per nedar una estona i per la nit vaig anar a sopar als plats típics catalans. M'encanta la paella. Va ser un dia molt especial. Em dic Aliu, soc de Ghana, fa 2 anys, visc a Barcelona. Vaig arribar, vaig anar a la plaça de Catalunya, vaig veure els meus amics. Vaig sortir molt feliç. A poc vaig començar a treballar a Barcelona. Tallar cabells i sortia molt bé. A més, vaig aprendre moltes coses de manualitat. Així, Barcelona és una ciutat molt gran. Amb molt sort i aprendre molt. Em dic Itxaso, soc del País Basc, però visc a Barcelona. Al setembre vaig anar a Barcelona perquè volia fer un canvi en la meva vida. Jo vaig anar a conèixer un nou lloc, nova gent, perquè d'on soc jo no passa res de nou o d'interessant. La primera vegada quan vaig arribar a Barcelona va ser que caminava pel carrer amb molt gent perduda i en l'anonimato, i això em va agradar. Ara el que més m'agrada és el bon temps i anar en bicicleta pels carrers i carrerons que mai s'acaben. Hola, em dic Alba, soc de Honduras. Fa 2 anys que vaig arribar a Barcelona. Em va agradar molt l'arquitectura, la imaginació de la realitat com és la Sagrada Família. Ha sigut un canvi total en la meva vida, en molts aspectes. Exemple, l'hora, el menjar, el clima, entre altres. Actualment faig un curs de català en el qual aprenc català i em comunico amb gent d'altres països. M'agrada molt. Sin dubte, una experiència que enriqueix. Em dic Simon Pedro, soc de Senegal. Fa 6 mesos que vaig arribar a Barcelona i vaig observar que hi havia molta gent a la plaça Catalunya i vaig preguntar-me a quina hora la gent va a treballar. Aquest dia fa bon temps. Una altra cosa que va impressionar-me va ser que la gent va marxar molt ràpid sense saludar-se. Gràcies. Hola, em dic Ingrid i soc Honduras.
Fa 3 anys que vaig arribar a Barcelona. En una rebre una amic que són molt bones persones. Després vaig anar a viure a una casa d'una cosina, que és molt agradable. Ha sigut una experiència molt bonica. Quan vaig agafar per primera vegada un tren, al principi estava molt nerviosa, però em vaig agradar molt. La segona vegada va ser pel meu primer treball i va ser una experiència que no em va agradar gens. Era una dona molt desagradable i el menjar no em va agradar gens. El canvi d'horari és molt diferent al nostre. La primera vegada que vaig arribar a Plaça Catalunya va ser una experiencia muy bonita. Hola, somos alumnos de Castellano 4. Este es proyecto de nosotros la primera vez en Barcelona. Soy Sita, soy de Nepal. Ahora yo quiero decir mi primera vez en Barcelona. Me sentí muy feliz cuando llegué al aeropuerto de Barcelona porque mi marido me estaba esperando. Lo encontré casi después de un año. Yo estaba muy feliz en ese momento cuando me encontré con él en el aeropuerto. Pero cuando estábamos regresando a casa no he tenido lo que yo había imaginado de España, que había imaginado que un país europeo más moderno y con modernización constructiva, porque yo no tenía conocimiento sobre España, así que tenía mi propia idea. Cuando llegué me enteré de que la ciudad de Barcelona en un lugar histórico. Me gustó el lugar. En todas partes podemos encontrar zonas verdes y parques. Me gustó el mar, la gente. Por fin quiero decir que me gusta Barcelona mucho. Hola, soy Naomi Oba, soy de Japón. Hace más o menos 3 años que vivo en Barcelona. Sí, yo voy a hablar sobre el imaginario antes de venir aquí y también primera vista de Barcelona. Me imaginaba que dentro de la casa en general hay muchas paredes azulejadas de colores de negro, rojo y blanco. La puerta es negra y enrejada o cuadrada. Casi todos los japoneses piensan en flamenco, Sagrada Familia y Barça cuando están pensando sobre Barcelona. Y vi mucho lugar famoso como la Sagrada Familia, obras de Gaudí, Parque de Montjuïc, Catedral, Museo y Camp Nou. Estos estuvieron muy bonitos y artísticos. También me gustaba mirar un mercado porque me sentía que estaba llena de vida. Pero cuando llevé a mis hijas al mercado, la primera vez mi hija mediana se cayó desmayada porque vio un conejo entero sin piel. Antes imaginaba que Barcelona era como esta foto, como sitio de Boston en Estados Unidos. Hay edificios altos y demasiada gente por la calle. Me gustan las ciudades medianas más que las ciudades grandes. Entonces pensaba que Barcelona era una ciudad grande como Boston, pero es diferente. Cuando la primera vista me sentí ilusionada. Ahora me encanta vivir en Barcelona. Hola, me llamo Arlene y soy de Filipinas. La primera vez que llegué aquí en Barcelona
Todas las cosas eran nuevas para mí. El clima, la gente, la lengua, las comidas, los medios de transporte, los parques, los mercados, pero hay dos lugares que me gustan mucho. La Plaza Cataluña es un lugar que para mí es muy bonito, con los pajaritos que cualquiera podría darles de comer, jugar y tomar fotos con los pajaritos. La playa de Barcelona me parece es una playa muy moderna con los edificios cercanos. A la gente le gusta mucho la playa, le encanta tomar el sol y al lado de la playa se puede tomar tapas y cervezas. Ya está.